La demolició de 45 habitatges a Sombanya es farà de manera esglaonada a partir de la primera quinzena de juliol. Les primeres famílies que abandonaran el poblat són aquelles que ho volen fer voluntàriament i que tenen un habitatge alternatiu. A Cort insisteixen que quan una barraca quedi buida es demolirà de manera immediata. Cada alberg que sigui abandonat o desallotjat serà immediatament enderrocat per evitar d'aquesta manera noves ocupacions. Les 28 famílies restants rebran les ordres de desnonament el mes de setembre. L'àrea de benestar social disposa de 15 habitatges. 8 són públics, 2 cedits per un banc, 2 del mercat lliure i 3 de particulars. Cort fa una crida perquè immobiliàries i particulars els facilitin habitatges que tinguin buits, perquè els lloguin en aquestes famílies, deixar clar que tenen acompanyament tècnic i suport municipal. Aquest mes s'acabarà de tancar el contracte amb Vitrac, l'empresa a la qual s'han adjudicat les obres de demolició. Té 6 mesos i un pressupost de 413.500 euros per realitzar l'enderrocament i el tractament de residus, que serà complicat per l'elevada quantitat d'amiant que hi ha al poblat.